Dimecres 31 d'agost. Laudes. Invitatori. Obriu-me els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Antífona. Aclameu el Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Salm 99. Aclameu el Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Entreu davant d'ell amb crits d'alegria. Aclameu al Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Reconeixeu que el Senyor és Déu, que és el nostre Creador i que som seus. Som el seu poble i el ramat que ell pastura. Aclameu al Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Entreu als seus portals, enaltint-lo, canteu lloances als seus atris, enaltiu i beneigu el seu nom. Aclameu al Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Que n'és de bo el Senyor, perdura eternament el seu amor, és fidel per segles i segles. Aclameu al Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aclameu al Senyor arreu de la terra. Doneu culte al Senyor amb cants de festa. Himne. Ó Déu, autor del firmament, que il·lumineu la fosca nit amb fils de lluna i amb sol, feu jubilosos tots els llors. La nit llangueix a poc i neix un dia resplendent. Un viure nou ens omple el cor amb la claror del més enllà. Te retorna un dia jubilós que endins els cants als nostres cors i amb el desig del paradís sentim que arreu floreix la pau. No ens diuen res al goig del món, sols un desig veure-us talment que l'esperit extasiat senti que es troba a prop de vos. I mentre el dia va avançant, la fe enforteix les arrels i amb esperança el nostre amor sigui un volcà espiritual. Déu-nos-ho, Pare pietós, i vos el Fill, el Pare igual que amb l'Esperit Sant defensor, regneu per segles sense fi. Amén. Salmòdia. Antífona primera. És sant el vostre obrar, Senyor. Qui Déu és gran, com és el nostre? Salm 76. Que pugi a Déu el meu clam, que pugi a Déu i que ell m'escolti. Ho cerco, Senyor, en dies de perill, i a les nits no em canso d'alçar les mans a vos, però la meva ànima no troba consol. Quan recordo el que Déu havia fet, sospiro, em sento desfallir sempre que hi penso. No arribo a clocar els ulls i em torbo tant que ni goso parlar. Penso en les èpoques llunyanes, recordo els temps antics, tenint rumiu dintre meu i em pregunto a mi mateix: és que el Senyor ens ha abandonat per sempre? Ja no ens serà propici mai més. Ha deixat per sempre d'estimar-nos i ha anul·lat d'ara endavant les seves promeses. És que Déu s'ha oblidat de compadir i la severitat li endureix el cor? I exclamo: és per això que sofreixo, la mà de l'Altíssim ja no actua com abans. Recordo de nou les gestes del Senyor, tots aquells fets meravellosos. Repasso dintre meu les vostres sofres i penso en les vostres proeses. Déu meu, era sant el vostre obrar. Quin Déu era gran com era el nostre. Vos, el Déu dels prodigis, revelareu als pobles el vostre poder. El vostre braç es va rescatar un poble, la fillada de Jacob i de Josep. En veure-us les ones s'arremolinaren i tota la mar s'embalotà. Els núvols es feren aiguats, van roncar les nuvolades i broncien les vostres fletxes. Rodolava el retruny del vostre tro, els llamps il·luminaven l'univers, la terra tremolava i trontollava. Pel mig de la mar us vau obrir camí i l'oceà es convertia en lloc de pas de les vostres petjades invisibles. Vau conduir com un ramat al vostre poble, sota el guiatge de Moisès i d'Aaron. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre,
pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. És sant el vostre obrar, Senyor. Quin Déu és gran com ho és el nostre. Antífona segona. De tot cor celebro el Senyor, és ell qui abaixa o enalteix. Càntic. Celebro de tot cor el Senyor i alço el meu un front en honor d'ell. La meva boca es riu dels enemics, feliç de veure que ell m'ha salvat. Ningú és sant com el Senyor, cap roca no salva com el nostre Déu. No digueu tantes paraules arrogants i que no surtin de la boca aquestes insolències, perquè el Senyor, Déu, que tot ho sap, té sospesat tot el que feu. Els millors soldats els tremola l'arc, mentre els més covards s'armen de valor. Els qui tenien pa de sobres es lloguen per menjar, mentre els afamats ja no els falta aliment. La dona estèril infanta 7 fills, mentre es decau la mare fecunda. És el Senyor qui dona mort o vida, qui enfonsa dins del país dels morts o en treu fora. És el Senyor qui dona pobresa o riquesa, qui abaixa o enalteix. Aixeca de la pols els desvalguts, treu el pobre de la cendra, per asseure'l entre els poderosos i donar-li possessió d'un sòl gloriós. Els pilars de la terra són del Senyor, i ha posat damunt d'ell els continents. Ell guarda els passos dels que li estimen, mentre els injustos queden immòbils a les tenebres. Ningú no triomfa per la pròpia força. El Senyor desconcerta els rebels, l'Altíssim des del cel els fa sentir al tro. El Senyor adjudica el món d'un cap a l'altre, donarà la victòria al seu rei, alça el front del seu ungit. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. De tot cor celebro el Senyor, és ell qui abaixa o enalteix. Antífona tercera. El Senyor és rei, la terra ho celebra. Salm 96. El Senyor és rei, la terra ho celebra. Se n'alegren totes les illes, foscors i nuvolades vellen entorn d'ell. Justícia i raó sostenen el seu tron. Davant d'ell avança un foc i abruça els enemics tot al voltant. Els seus llamps s'enlluernen tot el món i la terra en veure-ho s'estremeix. Es fonen com cera les muntanyes davant del Senyor de tota la terra. El cel proclama la seva justícia i tots els pobles contemplen la seva glòria. Queden avergonyits tots els idòlatres que es gloriaven de falses divinitats. Tots els àngels es prosternen davant d'ell. Sió se n'alegra en sentir-ho. Estan de festa les viles de Judà i celebren els vostres determinis, perquè vos sou el Senyor, l'Altíssim sobre tota la terra, i excels per damunt de tots els déus. El Senyor estima els qui detesten el mal, guarda la vida dels fidels, els deslliura de les mans dels injustos. Apunta per als justos la llum i l'alegria per als rectes de cor. Justos celebreu festes en honor del Senyor. Enaltiu el record de la seva santetat. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. El Senyor és rei, la terra ho celebra. Lectura breu. Qui serà capaç d'allunyar-nos del Crist que tant ens estima? Els contratemps, la por, les persecucions, la fam o la nuesa, els perills, l'amor sagnant, però de tot això ens sortim fàcilment vencedors amb l'ajut d'aquell que ens estima. Responsori breu. Beneiré el Senyor en tot moment. Beneiré el Senyor en tot moment. Tindré sempre als llavis la meva lloança en tot moment. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Beneiré el Senyor en tot moment. Càntic de Zacaries. Antífona. Doneu culte al Senyor amb santedat tota la vida. Càntic. Beneït sigui el Senyor Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit, fa que s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David.
el seu servent, com ho havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels qui ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jurà al nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que sense por, lliures dels enemics, li donem culte, amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Fa-la saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel, per il·luminar els qui viuen a la fosca, a les ombres de la mort i guiar els nostres passos per camins de pau. Gloria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Donem culte al Senyor amb santedat tota la vida. Pregària. Beneit sigui Déu, Salvador nostre, que va prometre de quedar-se en la seva església fins a la fi dels temps. Diguem-li amb agraïment: Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres tot el dia, que no se'ns pugui mai el sol de la vostra gràcia. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Accepteu aquesta jornada que us consagrem i feu que el mal no entri en les nostres obres ni en les nostres intencions. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Que tot el dia siguem sal de terra i llum del món i bon exemple per als qui ens envolten. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Que l'Esperit Sant ensegui els nostres cors i obre els nostres llavis, perquè perseverem sempre en la vostra gràcia i en la vostra lluança. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Aquí es poden afegir altres intencions personals. Lluem al Senyor i supliquem-lo amb les mateixes paraules de Crist. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Il·lumineu, Senyor, els nostres cors amb la resplendor de la vostra llum, perquè seguint el camí dels vostres manaments no siguem mai víctimes de l'error. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Per a mi és una gran ajuda saber que hi ha algú a l'altre costat. Et desitjo un bon dia.